Bon vespre, Ido. Acaba de finalitzar la projecció d'un videomapping aquí al Talaiot de Tarapuco entre el cel i la mà, aquesta projecció creada per l'empresa Illumina'm, coproduïda per l'agència Menorca Talaiot, i que avui se celebra aquest aniversari de la declaració Menorca Talaiot. Hi ha hagut també parlament per part del catedràtic en prehistòria Manuel Calvo, que ha parlat dels reptes que encara hi ha per davant, com per exemple la dotació de més personal a l'agència Menorca Talaiot, però a part també ha destacat el vincle que ha causat aquesta candidatura i aquesta declaració. Per altra banda, el Consell en fa una bona valoració. Durant el primer mig any hi ha hagut un 30% més de visitants en els jaciments de Menorca i, a més, també ara estan treballant en un centre d'interpretació que s'ubicarà a la plaça de la Catedral de Ciutadella, el que es coneix com Calavi, que pretenen obrir-lo el 2026. És el moment d'anar construint coses sòlides, estructures, personal, adequació de jaciments, convenis amb els seus propietaris. La feina feta fa un any s'ha focalitzat principalment en ubicar el que serà el nou centre d'interpretació de l'agència Menorca Talaiot. S'està demostrant que ha impulsat un interès per als investigadors d'arreu del món, d'arreu d'Espanya, i també ha augmentat la investigació pròpia d'investigadors menorquins.